Ell era un estudiant, que ja sabeu que a l'escola d'arquitectura ell doncs, no sabien si era un boig o un geni, no sabien què fer els professors, no resolia mai les coses segons com s'havien de resoldre. Ell es va adonar que hi havia una altra possibilitat. Ell ve aquí, aquells anys entre 78 i 81 que està per aquí, té prop de 30 anys. Ell ha de cobrir aquesta nau. I aleshores, doncs, podia establir el sistema de fusteria, que ho permetés, que és el que es fa a la major part de les solucions a base de cavallets, d'encavallades, una fusteria d'encavallades. La major part de les instal·lacions industrials del 19 doncs es feia a base d'encavallades. Hem de trobar aquesta forma de cobrir que s'aguanti per ella mateixa, que sigui autosuficient. S'han adonat que hi hauria una línia corba, la parabòlica, que ho contindria. Però com passar d'aquest element teòric a aquest element pràctic? I ho fa, aquí ho veiem, a base d'uns taulons que va serrant, amb aquests taulons fortament tramats per aquests tornillos de ferro que eviten les flexions, doncs va establint la línia parabòlica. Això seria un polígon del nombre de costats que li calguin, fins a arribar a la línia corba pròpia de la geometria de còniques, de l'el·lipse, que pot determinar la línia de còniques. I aquí fa el tempteig de trobar la forma, l'encaix entre el polígon i la circumferència, que aquí està en aquesta forma, diríem, rudimentària, i és, però no l'ha pogut delimitar ni definir. Ell se n'ha adonat que existeix, o sigui, que està aquí dintre aquesta línia. L'arc parabòlic està aquí dintre. És tendint a un polígon del número de costats. Aquí descobreix ell aquests tres elements, l'amorós, el nacionalista i el socialista o cooperatiu. Ell se n'adona a compte aquí. Sentiment de socialista o de cooperació, en el sentit no francès, sinó americà, de que cadascú és la seva obra i la seva realització. El qui no se sàpiga tirar endavant, que es foti. Així mateix, això és el que et diran als Estats Units. L'home és la seva realització. I si un no, doncs és que no tenim per què ajudar-lo. El que és emprenedor tira endavant, se'n surt, que és emprenedor tira endavant. I que tot això sigui elaborat amb el màxim de lliurament, amb el màxim d'integritat, perquè això també és una de les condicions, després hem vist com funcionen, però als Estats Units, que un a cada tasca s'ha de lliurar totalment, plenament i íntegrament. Fracassada, doncs, la via aquesta amorosa, que és tan essencial a totes les persones, doncs ell farà una derivació de mica en mica més tard, des del moment que prengui possessió de les obres de la Sagrada Família, 4 o 5 anys després d'aquí, doncs farà un lliurament i una religiositat. I si no es mira des del punt de vista de la religiositat, no es pot comprendre la Sagrada Família com a justificació de la dedicació. Plató, en un moment donat dels seus diàlegs, diu que tenim 3 ànimes. 3 ànimes. L'ànima, el nus, l'ànima mental, aquesta ànima que controla, que permetrà la ciència. La cordial, hi ha una ànima cordial, és una ànima dels sentiments. El Gaudí està fent aquí l'analítica de trobar el polígon d'infinit nombre de costats que determinarà la corba. Però mentre ho fa, també té cor i té sentiments.
La vegetativa, en el Gaudí, com es va demostrar quan va atropellar el tramvia, era un grapat d'avellanes que portava a la butxaca. Ja en tenia prou, el Gaudí. La mental, la sensible i la vegetativa. I l'autèntica persona ha de dominar simultàniament tots tres cavalls. Doncs bé, aquestes tres ànimes també les posseïa el Gaudí. El que és difícil és entrar a dominar l'ànima, diríem, mental, la ment, la racional, la racionalitat. Tot exigeix això, un desig sempre i constant, com el de Gaudí, anar als fonaments, sent que domines el que fas. I el Gaudí ho va sentir sempre, que dominava el que feia. Oi? I sempre va anar buscant, recercant el punt aquest en què el que feia ja no li resultava un esforç, sinó una satisfacció.